Carmen ens conta la història de la seva vida i com va començar el seu negoci, el conegut bar La Gamba a Montaverner, que a dia d'avui continua prestant el seu servei. Soc Carmen, la de La Gamba, que fa 50 anys que la vaig obrir, per situacions de la família. Jo vaig veure la situació i dic que si no n'hi ha res de bé, que posar un bar. I el vaig posar i gràcies a Déu m'ha anat molt bé, no puc queixar-me, ha criat 7 fills i entre els dos ho hem afrontat. Si jo he estat entre el dia, el meu home ha estat per la nit, perquè entonces la gent no sabia on anar i va haver una temporada que n'hi havia discoteques, però en aquell entonces no n'hi havia res. Entonces també vaig fer pollastres, feia xurros, feia moltes coses. Entonces em van ajudar. Jo estic molt contenta per veure que ha tingut 7 fills, estan tots treballant. No puc demanar més de lo que demane, perquè és així, però jo ho he tirat tot avant, ajudant-me. I estic molt contenta. Jo quan estava a la planxa treballant feia Sant Blai, ajuda'm a suportar tot això. O passava les festes de setembre al Cristo o a la Mare de Déu i feia, mare, ajudeu-me a passar tot això, que jo és precís que ho passi. I tota aquesta vida fins ara, que ja quan no he pogut fer més, doncs no faig més. Li dono també gràcies als meus germanes, que també em van ajudar molt en aquell entonces, perquè jo treballava en el Trobador. Què és el més gratificant a dia d'avui d'haver obert el bar, de que hagi anat A mi tot bonico, tot bonico. Només és que a cada un té la salut que li toca. A mi molt bonico. I t'agradaria enviar-li un missatge a aquelles dones que s'agrada el món de l'hostaleria i que diguen, ai, a mi m'agradaria obrir un bar o un restaurant, però que no es decidisquen. Tu què es diries a aquestes dones? A aquestes dones que per obrir un restaurant o un bar o el que siga, tenen que tindre molta paciència i ser valentes. I ser valentes.